quería colocar algo en la mesa como para aclarar, que tiene que ver con la última parte, que tiene que ver con el Poblenor particularmente. Y pensaba dentro de todas estas reflexiones cómo el proceso de gentrificación o del Poblenor había tenido, digamos, un proceso largo, es un proceso largo que se detiene en un momento, además, producto de la crisis, había un paro, digamos, en un proceso incluso de toda la España y Barcelona. Ahora vuelve a haber, digamos, con la reactivación económica, nuevos procesos, digamos, de gentrificación o de transformación urbana. Y lo quería unir con algo que tú decías respecto al tema de la activación, ¿no? O sea, estamos aquí hablando del pobre, ¿no? Pues resulta que estos mismos procesos los están viviendo muchos espacios, digamos, dentro de la ciudad de Barcelona. Y cómo ven, sobre todo la gente que está implicada, digamos, espacios sociales del pueblo, ¿no? Esa reactivación con otros entornos de la ciudad. Plans urbanístics, malgrat que es poguessin aprovar per les instàncies públiques de l'administració, s'han fet, els ha ajudat juntes de urbanització, per tant, doncs, s'han fet a mida dels interessos econòmics d'aquelles zones, i ens trobem que al poble nou tots els plans urbanístics que hi ha hagut coincideixen, doncs, amb el mapa que podríem veure, doncs, amb les parcel·les de propietats d'això. Això indica una mica. I també indica que quan s'ha canviat aquella zona, el tipus de canvi s'ha fet en funció dels nous residents i no en funció de les necessitats de la gent del barri. Es veu, per exemple, claríssim que en el front marit totes les àrees verdes que hi ha són els interiors d'Illa. És a dir, que gaudeixen de les àrees verdes els nous residents, no la gent del barri. I això s'ha fet perquè doncs, qui paga, l'Ajuntament diu, no, és que aquí, poc de nou, s'està millorant el barri i paguen els privats. Ah, a quin preu hem pagat els veïns del barri el que els canvis urbanístics els hagin executat doncs, les juntes de compensació de torn de cada pla. De cada pla. Què ha passat? De que el no ser un pla doncs, en què ja hi hagi hagut una iniciativa i una participació, doncs, això ha anat en contra doncs, de l'àmbit. No només a nivell d'habitatge, doncs, sinó a nivell d'empreses i a nivell productiu. Perquè inclús el pla de la Desarrollo, doncs, que diu que preserva el caràcter aquest productiu, hem vist que la realitat això es feia destruint el teixit productiu que hi havia anteriorment. I casos paradigmàtics, si ho cal dir cap, en què no va morir el teixit, les empreses no van morir, sinó que van ser matades, assassinades. O sigui, aquest pla va matar les empreses actives, que en aquell moment hi havia més de 30 empreses que estaven funcionant allà, que van tindre que tancar moltes d'elles, i molt poquetes van poder transformar a fora. I en aquests moments, cap i cap fa pena. Doncs davant de tot això, podríem arribar a la conclusió, i nosaltres apostem per això, de que si hi ha uns espais que han sigut capaços de donar-los vida, i el cas paradigmàtic és el carrer Pere IV, que és un carrer mort, doncs potser ens hem de plantejar i ha de ser la ciutadania qui doni vida a aquest carrer. No esperar que no siguin els monitors ni de l'administració, sinó que ha de ser la mateixa ciutadania. Llavors, hi ha moltes maneres de poder afrontar això, hi ha moltes, hi ha col·lectius, hi ha gent, hi ha ganes, i també hi ha molts espais que porten molts anys doncs, tancats. Locals, el 40% dels espais de carrer Pere IV porta la porta d'aigua.
fa 20 anys. Llavors, pensem que podem, amb imaginació i amb iniciatives, activar tots aquests espais per tornar a donar la vida. Però ja no creiem en les solucions que vinguin de dalt, que puguin injectar més per una economia, a veure, el Mar City, perdoneu-vos, aquest és el futur de Barcelona en quant a activació industrial. Bueno, sí, ja crec que no té gaire recorregut. En canvi, si potenciem les cooperatives, l'economia social, les activitats artístiques, que hi hagi vida social en aquests entorns, podem animar-nos, podem activar, podem tornar a donar vida a aquest barri. Ser nuevas tecnologías, ¿no? Bueno, pues para el año 2005 el
70% del suelo del 22 Álava está ocupado por hoteles, empresas vinculadas a los seguros y a los servicios financieros y al marketing. Y sola y única y exclusivamente en el 30% está dedicado a lo que se consideraba nuevas tecnologías. Entre ellos, muchas grandes empresas con una gran parte de capital público. La SEPI, que es la dueña de una gran parte cada vez más además de Indra, toda la parte de lo que antiguamente era Cantos Andreu, que es la UOC y el departamento de Habitacha del ayuntamiento, etc. Lo que esconde una subvención pública a una especulación, una operación gigantesca, operación de suelo, básicamente. Es más, no solo eso, sino que fuimos testigos de las primeras veces de una cosa que ahora se habla mucho, o que se lleva hablando mucho unos cuantos años con el tema de la crisis, y es de la financiarización del suelo. Los edificios y del 22 Arroba se vendieron antes de estar construidos en acciones comercializadas internacionalmente a nivel bursátil. Pura y dura especulación. Yo entiendo que, claro, que hay un tejido empresarial y tal, no sé qué, y que sobre todo la gente que se ha incorporado posteriormente al proyecto puede tener buenas intenciones o como quieras verlo, en el sentido de actividad productiva, tal, sí, pero no deja de ser claramente lo que era, con la facilidad y con la connivencia, cuando no lo ayuda, del ayuntamiento, de este y del otro, de los dos. Eso es la segunda cosa que quería. Y la tercera cosa era una apostilla de lo que decía Joan María, que él decía que no había encontrado datos. Yo sí he encontrado datos de la transformación del barrio. Saco unos cuadros maravillosos que tengo aquí. Y viene a decir lo siguiente. Y son claramente las estadísticas que además las facilita el propio ayuntamiento en su página web sobre las diferencias de renta familiar, ¿vale? Esto más o menos, yo cuando hablé al principio dije que no me quería meter a hablar de temas de clases sociales porque además al final daré una botella sobre lo que yo creo que habría que hacer, no es que me la haya inventado, es que me parece bien. Porque hablar de clases sociales es muy complicado, ¿no? De parte de, si depende de a qué marco teórico nos atengamos, podemos hablar de, bueno, que si está donde se produce la plusvalía, etc. Hay muchas posibilidades. Pero mira, una cosa tan básica como el tema de la renta familiar es muy sencillo. Voy. La renta familiar. Bien. La renta familiar, desde el año 2008 al año 2012, en del Poblenou, ¿no? De la mella, la central del barrio, clásico Poblenou, ha pasado de ser el 93% de la totalidad de Barcelona en el año 2008, al año 2012, que es el último dato que tiene disponible el ayuntamiento, 89%. Es decir, ha bajado casi por 3 puntos la renta familiar media disponible de las familias que viven en la mella del Poblenou. Ahora te voy a poner otro barrio que forma parte del distrito, que ahora son barrios. Ejemplo, Diagonal Mario Fran Marino, ¿vale? En el año 2002, perdón, en el año 2008, estábamos en el 104,4%. O sea, la renta media de esa parte del barrio era mayor, 4,4%, que la renta media de Barcelona. En el año 2012, 127%. Otro ejemplo, la Villa Olímpica. La Villa Olímpica en el año 2008, 133%. En el año 2012, 146%. Si nos vamos a la Villa Olímpica, que está aquí al lado, con diferencia a Barcelona, perdón, al Poblenou, pues hay más de un 50% de renta de diferencia. Si eso no es gentrificación, en el sentido clásico de segregación socioespacial, de diferencias de clase, ya no me lo digo al final, que venga de otro lugar. Y, lo que te iba a decir, la solución. Bueno, es muy complicado. ¿Cómo? De renta familiar. ¿La renta familiar? No, que para no hablar de clases sociales. Ah, sí, para las clases sociales. Mira, claro, la solución pone, ¿no? Yo soy miembro de la Asamblea Social del Poblenou, que ahora estamos en época un poco jura, pero bueno, pero yo creo que precisamente la solución anda, y no me lo invento yo, yo digo que hay
este caso. De hecho, hay un libro muy bueno que todavía no han editado en castellano que se llama The 70 Contradictions of the Capitalism, o sea, las 7 contradicciones del capitalismo, de David Harvey. Es un geógrafo que lleva 40 o 50 años estudiando este tema y te lo dice claramente. Atendiéndote a una definición clásica de clase social en función de dónde se produce la plusvalía, y con lo que he dicho antes de que realmente la plusvalía se produce en la ciudad, con lo cual todos somos actores productores de plusvalía, la respuesta es clara. Tanto unos, los que viven con la renta del 150%, como otros, los que vivimos con la renta del 89%, pertenecemos al mismo grupo. El que le da de comer al capital inmobiliario y financiero, como se ha dicho en la crisis que ha producido la burbuja inmobiliaria que ahora estamos viviendo. En ese sentido, lo que cabe son estructuras, colectivos, grupos, etcétera, si lo quieren ver, de carácter transversal, que uno de diferentes niveles de renta, pero que claramente si ponemos el eje en la producción de la plusvalía de la ciudad, que es realmente el campo de batalla del neoliberalismo, somos iguales, estamos en la misma clase social. Simplemente, apuntar el tema de las estadísticas, porque es que esos datos que has dicho, es que se quedan cortos. Y se quedan cortos porque, ya los conozco, porque analizan áreas en que hay mezcla, hay nuevas, y cuando se habla de Pueblo Nuevo, no se habla del centro de Pueblo Nuevo como eran antes las áreas estadísticas, sino que ahí cogen todos los pisos nuevos que están encima de Pueblo Nuevo. Por ejemplo, cuando se habla de Roma y que vivía Buena Urbán, no son solo las nuevas construcciones, sino que también son lo que son los triángulos de Diagonal Blanc, claro. Y son niveles que están muy diferenciados. Por tanto, en las zonas de nueva construcción, la diferencia es mucho más acentuada que lo que indican esas estadísticas. Y por eso yo creo que una de las grandes mancances que tenim es que en un barri que hi ha hagut una transformació com mai havia tingut la seva història, no hi ha hagut un estudi seriós amb enquestes, amb anàlisis concrets de la població per poder avaluar-se. Hi ha hagut moltes, no? Però anàlisis i estudis seriosos no s'han fet. Quants n'hi ha? Mira, així... Més o menys 10, 20, 30, 60...
No, centres tecnològics com a tal. Un centre tecnològic és un centre de la Generalitat, un centre de robòtica, un centre de d'enginyeria. L'empresa de robòtica més important d'Europa està a l'Institut de Roma, per casualitat, eh? Però estan aquí a l'Institut de Roma. El centre tecnològic de Barcelona Media està aquí, Barcelona Digital està aquí, Digital està aquí. I centres de recerca privats estan aquí. Això però quantes és... persones empleen? Per no sé. O quantes empreses són més o menys? No ho sé. No ho sé. Perquè clar, si tu això planteges com el gran centre tecnològic de Barcelona, i després es dius, home, sí, hi ha empreses, però no és Silicon Valley, eh? No, és que és exagerada la comparació. No ho és, aquí sí que tens raó. És un problema d'escala, eh? Són com 40 vegades més gran o menys, i les dinàmiques que generen... Ja, però no volguem vendre una cosa també de principi com el que no serà. Jo és que no he estat en la venda del projecte. Jo me'l crec amb l'essència. Jo no crec que sigui la més gran operació d'especulació, senzillament perquè l'únic que fa l'Intesorov és modificar les normes de joc en una àrea molt delimitada, que són les 190 hectàrees. L'Ajuntament el que posa és les condicions de joc en aquesta àrea, i han de ser els privats els que han de posar-s'hi a jugar. Jo no ho veig, i entenc que es pugui veure, i respecte a l'essència, clar, no sé, és que és una cosa tan subjectiva, jo no sé què és per tu l'essència. No, si per tu l'essència és l'abocador que era la platja o no, atravessar la via del tren. Et poso un exemple històric. Cadascú té una essència, l'essència del poble nou és l'essència de la seva gent, l'essència de la gent del barri. Tu ara vas per la Rambla, i jo ara no visc a Barcelona, i feia temps que no venia, i per aquest projecte he vingut, i em trobo molts comerços de la Rambla del poble nou, que són completament nous, que no tenen res a veure amb els comerços de tota la vida del barri, és evidentment que tot funciona. Me'n recordo de l'antiga carretera 4, Pau Lemes, que no sé si encara existeix, que era una ferreteria. És evidentment que... No era Pau Lemes, eh? Va-li, això. Vull dir, tot ha d'evolucionar, però m'ha semblat que l'evolució ha sigut exagerada, extrema, i no vull enlluminar amb això. No vull dir que hagi de prendre la via del tren per anar a la platja, no. Perquè centrant-me en el tema de 22 hores o com a centre tecnològic, si tu em diguessis és que la iniciativa privada ha portat aquí a 2.000 empreses, molt bé, o a 3.000, però és que no és aquest el cas. Deixa fer un petit apunt. Jo no estic naturalment en contra de la Biosa Roma, parlo de l'estiu històric i personalment. Només un apunt molt ràpid, perquè si això ho entendrem de seguir. La Biosa Roma, quan va començar a dir que creia 30.000 llocs de treball i en destruiria 3.000. Si 30.000 menys 3.000, fem una resta ràpida, són 27.000. El problema està que els 3.000 existien. Els 30.000 no. Els 3.000 eren 3.000 persones físiques que estaven en aquest territori. El que havia de fer com una reserva africana si calia era cuidar-los, aquests 3.000. I si calia 30.000 més o 27.000 més, es tenia que haver arribat. Això, però aquests són errors que es poden corregir. La Vintesa Roma porta 10 anys, el seu pla és en 30. Res és perfecte, aquesta vida. O sigui, tot té un cosí per anar endavant i enrere. Jo vull dir-ho des de la perspectiva, dic perquè a vegades estem carregant contra el terreny. Però no és un redactor, la Vintesa Roma. Però la meva impressió és que la Vintesa Roma a nivell tecnològic, per exemple, no va augmentar. Hi ha empreses que s'han tancat. Falten molts anys. Perdona, aquí hi ha una pregunta que crec que va ser l'última, però que sobre les 9. A veure, jo vaig venir al barri doncs a l'any... a principis del 98. Vol dir que he estat pràcticament tota la transformació del barri. Quan jo me recordo quan vaig venir, doncs evidentment el panorama i el, diguem-ne, l'urbanisme del barri era molt diferent de com és ara. Llavors crec que, a veure, aquí crec que hi ha hagut coses bones i coses dolentes. M'ha interessat molt l'explicació que has donat del 22@, en el sentit que normalment sempre hem tendit a carregar-nos el 22@.
I ens el carreguem precisament per les coses que tu has dit al final. Està molt bé, però i això. Oh, però és que el però i això és important. Però ha sigut un plan sense participació de la gent del barri, ha sigut un plan en el que es deia molt doncs, que la importància de l'habitatge social i tal i ha quedat molt reduït, perquè la veritat és que la majoria d'habitatge no és habitatge social, sinó al contrari, que s'ha encarit. I després, fonamentalment, doncs, la invasió hotelera, que realment és el que està transformant el barri. El tema de la invasió hotelera és el que està transformant el barri real. Altres coses, per exemple, doncs, que a Barcelona o que el barri del Poble Nou estigui obert al mar, doncs veureu que alguna cosa positiva i extraordinària, vull dir això, xapó, i tothom hi estem molt contents. És a dir, tot el que sigui doncs, que la gent, doncs, la gent del barri doncs, s'hi senti còmode, s'hi senti bé i li agradi el seu barri, ens sembla que és favorable i positiu. I és cert que tots els poblenouins i poblenouines estem molt orgullosos i orgulloses del nostre barri. I que el fet de que en 4 minuts arribis al mar i que no hi hagi vies que saltant i tot això és una cosa que penso jo que és favorable. Ara, el que sí penso que és desfavorable i és on s'hauria de mirar és que d'entrada aquesta de crear no sé quants llocs de treball d'unes empreses doncs, gens més de, tecnològiques, etc. Això ha sigut un bluff que efectivament no se n'ha aprofitat la gent del barri. És a dir, la gent del barri eren aquests 3.000 treballadors o 30.000 treballadors, no sé quan, que estaven aquí i que han perdut la feina i en canvi no l'han tingut en aquest tipus d'empreses. Vull dir, l'hauran tingut, doncs mira, la construcció o altre lloc, però el canvi no ha sigut un canvi favorable al barri, sinó favorable a les empreses capitalistes i monopolistes que s'han situat en el barri. Això és el que penso jo que hauríem d'anar d'això, és a dir, una invasió del gran capital en un barri que era un barri popular. Ara que el barri s'hagi canviat, s'hagi transformat, em sembla positiu, perquè a veure, jo me'n recordo, jo vaig venir a 98, però ja havia viscut jo abans al barri de Poble Nou i havia viscut per la part d'Àlaba i tot això. Bé, era realment tota la part d'empreses de transports i tot i allà. Bueno, doncs era barri dominat a la nit, era un barri conflictiu a nivell d'inseguretat, etc. De totes maneres, el que és que ara m'he llibrat una mica, però l'altre dia anant per allà cap a la comissaria que hi ha dels Mossos i això, al carrer Ciutat Granada i cap amunt, a veure, també està molt destartalat encara, també està, realment sembla com si, mira, això no interessa i per tant no s'està ni arreglant ni promocionant. Jo crec que el que faria falta és això, com sempre, que hi hagi més participació, que l'exemple de Pere IV doncs, es fes per diferents llocs del barri i això sí que podríem canviar coses i podríem transformar la nostra ciutat i el nostre barri. Siendo las 9 ya de la noche, creo que podríamos poner fin a la mesa, darles las gracias a los panelistas todos, y a la gente por aguantar ahí estoicamente. Y nada, eso. Muchas gracias.